M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena. Ara asfalt on hi havia terra. Operaris, actors secundaris d'establiment. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp. Ja no treballo la terra, ens venen prosperitat, prometen ser... Bon dia, bona vespre, amics del binatural, bon any, i per acabar les festes, avui parlarem de bamboies. Quina gran idea va tenir Roger Diez, de les coves de Vins Roma, amb el seu Bubble Dragon, un petnat col·laboratiu. Però per atendre aquesta història, primer cal conèixer el mètode ancestral dels vins escumosos que es fa de moda amb l'èxit del vi natural. Un poc d'història gràcies a Wikipedia. Titus Livius ja va elogiar a l'antiga Roma els vins blancs del departament de l'Aude a França i concretament els de Limos, o Limoux. Malgrat no eren encara efervescents, de fet, l'historiador romà els va definir com a vins de la llum, blancs, fins i afruitats. Des de llavors, diversos escrits certifiquen que la fabricació i l'exportació d'ampolles de vi blanc precedent de la regió i al llarg de l'edat mitjana s'observa que de vegades alguns vins es tornaven espontàniament efervescents. Aquest fenomen va ser constatat per els monjos benedictins de l'abadia de Sant Hilari l'any 1531 a partir de la transformació del vi blanc tradicional de la regió. Fet que faria de la blanqueta de Limos el vi escumós més antic del món. Donc, ancestral perquè és el procés original del vi amb bombolles que consisteix simplement en embotellar abans que s'acabe la fermentació alcohòlica. Ja sabeu que la fermentació del most produeix alcohol i CO2. Amb un ancestral o petnat, que ve de pétillant naturel en francès, la veritat és que el vinyatger té poc control sobre els sucres residuals o la quantitat de diòxid de carboni, CO2, és a dir que el vi és més o menys dolç i escumós. Hi ha una altra tècnica més fina, la méthode champenoise, per a fer cava o champagne, però és diferent. És a dir, criem un blanc tranquil, sense bambolles, i fem una segona fermentació després haver afegit sucre, com mel, melassa o mos de raïm. Les ampolles es guarden cap avall durant uns mesos, una bona temporada, perquè s'acumulen les mares, les lies dels llevats, sota la càpsula i es transforma el gas en bambolles. Després ve l'operació de degollament o desgorjament, que consisteix a rebentar el tap i extreure eixinar els pòsits. El vi perdut es compensa amb una altra ampolla que es col·loca una nova càpsula, el vi està preparat per estar venut. Ara entra l'idea fantàstica del nostre amic Roger. Després d'intercanviar unes ampolles amb un amic vinyatger, compensa durant el desgorjament amb l'ancestral criat per el seu col·lega, donant com a result un vi únic perquè la quantitat de vi perdut mai és la mateixa d'una ampolla a una altra. Ja s'han produït dos Bubble Dragons. Una primera, anyada, en 2018, amb Finca Parera. Està a prop de Barcelona. I després amb Joan i Susana del celler Pigar, de Campo Arcís. Roger té més d'un talent a la seva butxaca.
També és l'autor de les etiquetes que recorden el videojoc dels 80, Double Dragon. És clar, parlem de vins escumosos naturals, sense filtrar ni clarificar. Tampoc sense cap tipus d'additius en el procés d'elaboració. Raïm i au. La idea de Roger ja està obrint camins i estan sorgint noves col·laboracions entre altres vinyaters. Això també és la filosofia del vi natural. Per acabar, escoltarem el Roger contar-nos com ha tingut l'idea del seu Bubble Dragon. Salut i bon any! Mira, jo la realitat és que la idea de fer un ancestral compartit amb altres col·legues que fan vi va vindre en primera instància com farà 4 anys o 5 anys en una conya en Rubén Parera. I vam quedar que d'una manera o d'una altra havíem de fer alguna cosa els dos junts. Com que el brutal era una cosa que sempre ens havia agradat, volíem fer una cosa semblant, com si féssim brutal, però només en ancestral, la versió ancestral, diguem, del brutal. Amb la mateixa filosofia, és a dir, no se pot afegir absolutament res i tal, i era una cosa que havíem de fer sí o sí compartida. Per això, en lloc de Double Dragon, com el videojoc d'arcade que hi havia en totes les sales de videojocs abans, vam decidir dir-li Bubble Dragon per el rotllo de les bombolles i tal, i fer una cosa compartida. I des d'aquell moment, vull dir, la cosa no ha parat per un cas o per un altre. Jo ja l'he fet 2 vegades, la primera amb Rubén Parera i la segona amb Susana i Juan de Pigar. I després Rubén també l'ha fet amb Antoine, bueno, no sé, amb la Lucy. La Lucy ara l'ha fet amb la gent de Comalats. En fi, ara està ja rodant. I, bueno, vam tindre aquella idea perquè sempre fer un ancestral sempre és més divertit, i a l'hora de petar-lo i quedar també per desgorjar, etc., no sé, és un rato que fas de festa amb els amics i bueno, simplement això. I és una cosa que, bueno, feliçment diguem que s'ha estès, i ara, almenys a la zona de Tarragona, de Barcelona i tal, se'n van fent, se va estenent, i hi ha gent que ja porta 2 o 3 edicions i tal, i està molt bé. Però, bueno, és això, simplement. Val? I és moment d'estar units